El 30 de gener es commemora el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, de nit. Amb l'objectiu de treballar en la comprensió d'alguns dels conflictes actius arreu del món, ens trobem parlant amb els nens i nenes de la nostra ciutat sobre el que han après amb l'estudi de casos com la guerra entre Ucraïna i Rússia, el conflicte a Palestina, la guerra civil siriana, el conflicte armat a Colòmbia i el conflicte saharaui, les causes, les conseqüències de cada un d'ells, així com les diverses formes de resolució pacífica. La coordinadora d'ONGs i altres moviments solidaris i l'Ajuntament de Lleida han volgut que els infants de casa nostra tinguessin eines per conèixer què és el que està passant, dades sobre conflictes armats, tensions i processos de pau al món. Actualment, hi ha aproximadament uns 58 conflictes bèl·lics actius, la gran majoria encetats a meitats del segle XX i tots perdurables en l'actualitat. Àfrica és el continent on hi ha més guerres, 15. En segon lloc, venen l'Àsia, amb 9, concretament a l'Orient Mitjà, 6. Cal recordar guerres històriques de gran abast internacional, com la d'Israel i Palestina, o la guerra de Síria, que fa més d'una dècada que s'allarga. A Amèrica, hi ha un conflicte actiu des de 1964, el de Colòmbia, en combats entre govern i diverses guerrilles. Al continent europeu actualment hi ha dos conflictes actius més a banda del d'Ucraïna, entre Armènia i Azerbaijan. A Lleida hi convivim moltes nacionalitats. Tenim més de 29.000 persones que han arribat d'altres llocs, d'altres orígens i estan empadronats a casa nostra. Els conflictes que es treballen en aquest DENIP els hem triat per la quantitat de persones arribades d'aquests punts. La principal desgràcia i conseqüència dels conflictes bèl·lics és la pèrdua de persones innocents. Mirades al món, un recorregut pels conflictes actius. Al món hi ha més de 58 conflictes bèl·lics actius. Alguns d'ells ja van començar al segle XX. Nosaltres el que farem avui és visitar diferents escoles per a celebrar el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. I amb els nens i nenes de la nostra ciutat parlarem de què són aquests conflictes, si en coneixen alguns i, sobretot, què és per ells la pau. Gairebé dos anys porten de conflicte bèl·lic a Ucraïna. Què saben els nostres nens i nenes d'aquest conflicte, d'aquesta guerra? Vosaltres treballeu i coneixeu diferents conflictes que hi ha al món? Sí, com per exemple el d'Ucraïna i Rússia. Ucraïna, en aquests moments, està intentant-se protegir. Rússia vol l'Ucrània perquè abans Ucrània formava part de Rússia. Però Ucrània se va separar de Rússia i ara Rússia vol tornar a recuperar Ucrània per ser més gran i tindre més poder. Es podria resoldre parlant-ho i anar trobant un acord perquè se parli com gent civilitzada i no hi hagi guerres. Sí, parlar com amb una saleta tranquil·lament i dir: a veure, per què vols el meu país si ara ens hem separat i tot? No volem la violència i volem sol la pau i volem... Volem viure tranquils. Sí, això. La paraula de NIM significa Dia Escolar de la No Violència i la Pau. El dia 30 de gener el celebrem commemorant a Mahatma Gandhi i fent murals, i recitem poemes i moltes... Cantem cançons i també reflexionem. Reflexionem i ens sentim més tranquils. Rússia tenia por que Ucraïna s'uneixi a l'OTAN perquè tenia por que després que ataqui Rússia a Ucraïna, l'OTAN vagi a atacar a Rússia. Creieu que els conflictes es podien resoldre d'una altra manera? En el cas de Rússia i Ucraïna és molt difícil perquè la Rússia té molt poder perquè ja han passat dos anys des que va començar la guerra i com Fefi ja ha acabat la guerra és molt dur per Rússia perquè ja té molt poder i perquè fessin les paus deberien intervenir un país i parlar-ho i després ja podrien parar la guerra. Com es viu en la guerra?
La guerra és molt dura perquè no es viu com normal, la vida normal, sinó que pots perdre recursos, perderies el treball, no tindries diners i és molt difícil viure. La gent es refugia en altres països i és molt difícil anar d'un país a un altre. Ja que Rússia està bombardejant cada cert temps, o sigui, molt. Rússia es pensava que podia destruir Ucrània en dos dies o en una setmana ja. I no va poder. I ara Ucrània vol defensar-se per tenir el seu país, que és Ucrània. Com viuen els nens i les nenes a Ucraïna? Malament. Alguns moren, alguns desapareixen i molt pocs són trobats. De baix les restes d'edificis. Què són les guerres? Per què serveixen les guerres? Majoritàriament són per aconseguir territori o, no ho sé, o recursos, com per exemple petroli, diners, bàsicament. Amb la guia que teniu a les mans, heu treballat durant les darreres setmanes, què és el que més us ha sorprès? Què és el que creieu que s'està fent malament al món? Que tot, o sigui, no s'haurien de solucionar les coses amb violència, s'haurien de solucionar pacíficament, parlant. Quines són les conseqüències de la gent del poble? Bueno, doncs, hi ha molts ferits o molta gent que així, pues, ha mort, edificis han estat destruïts, molts nens que, o sea, no poden estudiar i costa molt, pues, aconseguir aigua i menjar en temps de... Creieu que un nen o una nena ha de viure en aquestes circumstàncies? No, perquè pot generar traumes i... Sí, poden sortir ferits o morir, han mort molts nens, nenes, moltes persones. Un desig per les zones de conflicte, quin seria? Que tothom, no sé, pogués viure en pau, que s'acabessin aquests conflictes. Que tots siguin feliços i, doncs, que no cal solucionar les coses tipo amb guerres. Es pot solucionar parlant. A l'escola hem treballat l'amor universal és millor que l'egoisme, la no violència és millor que la violència i la pau és millor que la guerra. També la població d'Ucrània està passant molt malament, perquè han mort moltes persones i familiars. A més, han hagut de marxar del seu país quan ells ja vivien bé. I els que encara viuen a Ucrània tenen molta por, perquè han de refugiar-se quan escolten la sirena, els tallen la llum i els costa trobar aliments i passen fred. No poden estudiar amb normalitat. Creiem que els líders haurien de parlar i a través de la paraula establir acords per aturar aquest conflicte. La població ucraniana, especialment els nens i nenes que encara hi viuen allí o estan passant molt malament, ens agradaria que s'acabés tots els conflictes que hi ha al món perquè valorem els drets humans. I ara m'expliqueu una mica com heu treballat a la classe, què és el que heu fet per conèixer una mica més el conflicte. Al principi va vindre dos noies que eren d'Ucrània i ens va explicar i ens va ensenyar un vídeo de què va passar i tot això. Vam agafar informació d'aquest llibre que ens explica com va ser la guerra i tot això que va passar i després vam agafar informació per l'ordenador i vam posar-ho a un cartell que ens vam inspirar per fer i vam posar en cada país les fletxes de què país és i vam apreciar el moment que hem estudiat. Els nens i nenes necessiten pau ja. Hem parlat de diferents conflictes que estan a vora de casa nostra. Ens anem una mica més lluny, fins a Colòmbia. Clever, ¿me explicas qué pasa en Colombia? En Colombia está pasando que hay muchas personas en la calle pasando hambre y sed.
Por eso hoy en día están robando y matando a muchas personas solo para sobrevivir. Clever, ¿tú dónde naciste? Yo nací en Medellín, pero yo me crié en Cali. ¿Y llevas en Lleida desde cuándo? Desde julio. En principio fueron por el conflicto, ya que estaban muchas personas viniendo a nuestro barrio a hacer bulla, a dar miedo, así. Y mi familia estaba pues preocupada de que si sales puede que no vuelvas o puede que vuelvas sin nada. Y la otra parte es por la economía, porque no teníamos tanto. Era un barrio humilde, podría decir. El día 30 se celebra el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Sí, sabem que el dia 30 de gener es celebra el Dia Internacional de la Pau i de la No Violència. És un dia simbòlic que busquem la pau social i evitem els conflictes polítics i armats. El celebreu sempre o havíeu fet alguna vegada alguna cosa sobre aquest àmbit? Sí, al ser una escola l'estona a UNESCO, cada any fem activitats relacionades de la UNESCO, com per exemple el bombardeig a les escoles, hospitals, cases, nens soldats, etc. Ara que estem a la secundària, ens endinsem en un nou projecte anomenat Mirades al món. Sabríeu respondre quants conflictes hi ha actius al món? Sí, hi ha Ucraïna, Palestina, Síria, Sàhara i Colòmbia, que és el que més estem treballant nosaltres, encara que sabem que hi ha més de 100 conflictes avui en dia, entre aquests el Congo, Birmània, Sudan, entre molts altres. Aquest any, al tenir un company a classe que és de Colòmbia, ens ha pogut explicar amb viva veu el conflicte que tenien els seus familiars i hem pogut empatitzar amb ell. A més, l'Andrés, que és un refugiat de Colòmbia, ens va venir a fer una xerrada i ens va explicar tot el que hi havia viscut en primera persona. Què us ha sorprès? Que l'Andrés ens va explicar que havia viscut tiroteos i que havien matat persones que estaven al seu costat. Els colorets? No és just que per les guerres i per culpa d'altres persones tinguin que tindre aquesta vida de no poder anar a l'escola, no poder estudiar bé, i jo crec que està molt malament que no puguin fer la vida com altres països. Davant l'abús dels grups armats il·legals i els narcotràfics que fan que no es pugui circular pel carrer P sense ningú inconvenient, perquè en alguns punts o àrees del país hi ha molta violència i, a part, en un entorn de guerra, la seguretat no està present. Hi ha conflictes que porten molts anys en actiu i d'altres que formen part de la nostra quotidianitat darrerament perquè són portada de diaris. Avui, en aquest moment, des del Dia Especial de la No Violència, en parlarem de Palestina. Enguany esteu treballant amb aquesta guia de mirades al món els conflictes que hi ha actius al món. En sabríeu dir-nes algun? Sí, els més coneguts serien els de Rússia i Ucraïna i els de Palestina i Israel, però també hi ha d'altres que no són tan coneguts a Sud-amèrica com el de l'Equador o el de Colòmbia. Quines vies creieu que hi ha pacífiques per poder solucionar aquests conflictes? Doncs podríem firmar un acord de pau per acabar aquesta guerra tan fastigosa i destructiva. Encara que seria bastant difícil que se posessin d'acord. Per què creus que és difícil que persones no puguin dialogar i no es puguin ficar d'acord? Perquè és que, ara mateix amb la guerra, tal com està, costa pensar de que puguin firmar algun acord de pau i els dos haurien de donar alguna cosa. Jo te dono això perquè tu em donis això i ja ho firmem. Vosaltres aquí a l'escola heu estat treballant i buscant per què Palestina i Israel tenen aquest conflicte. Ha sorgit fa poc o és una cosa llarga en la història? És una cosa que ja va passar, fa dècades que passa, exactament al 1947. Quines conseqüències té aquest conflicte? Doncs que la gent no pot beure aigua potable, també hi ha moltes persones mortes i ferides,
i la majoria dels edificis de la població estan destruïts. Vosaltres, com creieu que viu la població aquest conflicte? Amb molta por. Com heu treballat a l'escola aquest conflicte vosaltres? Com l'heu estudiat? Teníem una fitxa i, bueno, primer començàvem amb el 1947 i buscàvem vídeos i ens ficàvem com Israel s'havia anat cap a Alemanya i els nazis els estaven intentant matar. I quan van tornar a Israel van veure que els palestins l'havien... Bueno, estava tot ple de palestins. Llavors, bueno, volien aconseguir el seu territori i va arribar a la OTAN i el va partir el territori i a ningú dels dos els va semblar bé i ja va començar la guerra. Què heu après vosaltres des d'aquí, des de l'escola? Doncs que és molt dur viure allà en aquell territori i de que no haurien d'haver-hi guerres al món. Què celebra el dia 30 de gener? El dia de la pau i de la no violència. A classe, com l'heu treballat? Vam anar a la biblioteca i vam fer un rap que el direm a la plaça de Seca. I una noia que es diu Ikram a explicar-nos la guerra de Palestina, que tampoc es deia com una guerra perquè no estava igualat. Creus que la música pot ajudar a evitar conflictes? Crec que sí. O és un bon vehicle de comunicació? Sí. Per què? Perquè dona tranquil·litat i felicitat. Situarem Sàhara al mapa i sabrem què és el que saben els nostres nens i nenes. Enguany heu treballat una guia on parlen de diferents conflictes que estan actius, no tots, perquè n'hi ha moltíssims. Quins us ha cridat més l'atenció, que no sabíeu què estava passant? Bueno, hem treballat diversos conflictes, entre ells el d'Ucrània i Rússia, a Gaza i a Israel, al Sàhara, a Colòmbia i a Síria. Jo no sabia el de Colòmbia i Síria i a mi m'ha sorprès que hi haguessin tants conflictes. No? Tants conflictes actius, no? Que moltes vegades no surten als mitjans de comunicació. Queden com oblidats. Sí. I quan comencem tan lluny ja no ens donem compte ni que els tenim, però al final sí que estan. Perquè al final la majoria de conflictes no venen d'ara, venen de ja fa temps. Que... Com per exemple el del Sàhara. Sí, el del Sàhara ja porta temps. Actiu, va parar una mica i se va declarar el tot el fuego i després van tornar. Me podíeu explicar breument què és el que passa al Sàhara? Pues que és ric en peix i això. Durant aquests dies, en el treball que heu fet, per exemple, podeu situar el Sàhara al mapa? Sí, bueno, està a Àfrica, a sota del Marroc, està tocant amb Algèria i i també té l'oceà al cantó, no? Durant aquests dies han vingut a explicar-vos diferents realitats que es viuen als campaments del Sàhara. Sí. Què més us ha sorprès? Pues que hi havia molts nens allí que no tenien ni casa, que se l'havien de construir al camp de refugiats, també els havien de construir una escola i ells no tenien gairebé aigua, els donaven aigua cada equip temps i havien de sobreviure el temps que tenien amb aquella aigua. El que m'ha sorprendre a mi és que hi havia una casa que estava feta amb botelles de plàstic i fang. Caia amb una mica de pluja i això ja se trencava tot perquè era fang al final. Hi ha diversos nens que estan al camp de refugiats que volen tornar a casa seva però no poden per les circumstàncies de que hi ha guerra, li pot passar alguna cosa i, a damunt, pot ser que no tinguin gaires diners per a poder comprar aigua, menjar... A la classe, com l'heu treballat? Què heu fet? Pues hem fet diverses xerrades amb gent que sabia coses, que havia anat, una mestra d'aquesta escola va anar i ens va explicar pues, com era allí, els nens al camp de refugiats, si estaven contents o no, i també van fer activitats. Sí, pues ens vam llegir
un llibre, vam mirar diferents vídeos i bueno, amb aquesta professora ens va contar diferents coses i, bueno, i també va vindre Sahara Ponent i ens va fer una xerrada. Pues el dia 30 de gener se celebra per recordar que la pau no l'hem de deixar un cantó, sinó la pau l'hem de tenir sempre al mig. I se celebra aquest dia per recordar que el dia que la pau és essencial per les vides. Vosaltres ara enguany heu treballat una zona en conflicte concretament, no? Sí. Quina zona heu treballat? El Sahara Occidental. I què heu descobert? Hem descobert que el Sàhara està en guerres, bueno, el Sàhara no, sinó el Marroc, que vol agafar un tros i ell té pistoles i tots els armaments i el Sàhara fa el que pot. I Argèlia els ha donat una part del desert d'on estan els campaments que hi ha ara i cada equips temps els hi porten arròs, llenties i aigua. La pau per mi és com que no té cap violència en ningú dels dies que vivim i que la tenim que disfrutar el màxim possible. Hem escoltat la veu dels nens d'avui. Seran els adults de demà. Volem que tinguin esperit crític i, sobretot, capacitat de diàleg i aconseguir que un món millor no sigui una utopia.